I Trèvol, en Biel Pou ha acabat setè al Gran Prix de França, a l'hipòdrom de París-Vincennes, una carrera del grup 1 i la de més importància en què ha participat un producte nacional. El cavall menorquí, aquí al Baix, amb el número 15, ha passat a liderar la prova mitjan cursa quan rodava a 3. Però finalment ha estat el gran favorit, Bolt Eagle, que ja s'havia imposat al Gran Prix d'Amèric fa dues setmanes, el que ha aconseguit imposar-se. És la cinquena vegada que la mitjana baixa d'un minut 11 segons després de 58 edicions. S'han repartit un total de 400.000 euros en premis.